Bon dia, comencem una nova edició de Mirada Política, una sèrie d'entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Ara és el torn del portaveu de Tots som Sant Feliu, Jaume Manyoses, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Jaume. Molt bon dia. Doncs anem a comentar amb Jaume Manyoses la darrera sessió del ple, que va tenir lloc el passat dimecres, 30 d'octubre. Un ple marcat per molts temes importants, però amb un especial, com va ser l'aplicació del decret de dol institucional de 3 dies per la pèrdua de vides humanes a la catàstrofe causada pel d'anar al seu pas per la Comunitat Valenciana, però també per altres comunitats com Castella-La Manxa, Múrcia i Andalusia. No sé si, Jaume, vols fer algun comentari sobre el que estem vivint sí, tots. Estem vivint, doncs, no som allà, però... És terrible, és aquí al costat. També al sud de Catalunya doncs, hi ha hagut afectació també de forma tan severa com ha passat al País Valencià, no? Que és un drama. Però sí, sí, en aquell moment, en el ple municipal, recordo aquell ple, doncs un ple on ens anaven arribant dades de la magnitud del desastre que estava passant a l'Horta de València. Sí, destacar sí. La solidaritat també des de Sant Feliu, perquè hi ha moltes iniciatives. Bueno, des de l'Ajuntament s'ha fet aquesta aportació econòmica de 15.000 euros. Sí, també. Sí, sí, sí. I s'insta també a canalitzar bé, perquè a vegades tothom vol ajudar, però s'ha de fer ben fet. És important, sí, a vegades amb molt bona voluntat, doncs, la solidaritat doncs, s'ha de saber canalitzar bé perquè sigui el màxim d'efectiva possible, no? I que a vegades doncs, es fa un esforç molt gran doncs, que acaba minvat doncs, per temes doncs, de gestió i d'organització d'aquesta solidaritat. Per tant, és important doncs, seguir els canals que s'estableixen per tal que sigui el màxim d'efectiu possible. Molt bé, doncs m'agrada començar per aquest tema perquè potser era un tema que ens ha interessat molt. Però anem ara, si et sembla bé, Jaume, a comentar els temes ja propis de l'ordre del dia, els temes més rellevants. I hem de començar, evidentment, per l'aprovació de les ordenances fiscals per l'any 2025, que defineixen les noves taxes i els impostos locals. Doncs, per exemple, la mesura més destacada, l'augment del 2,5% a l'impost de l'IBI, que es va aprovar amb suport de l'equip de govern, i a les abstencions dels principals partits de l'oposició. Sí, bé, les ordenances fiscals doncs, habitualment són el ple d'octubre, són els ingressos que tindrem per l'any 2025, per tal de desenvolupar doncs, les diferents polítiques que implementarà l'Ajuntament de Sant Feliu a la ciutat de Sant Feliu de Llobregat, no? Per tant, és un ple important on es defineix, o es comença a definir, doncs, de què disposarem per poder tirar endavant la ciutat de l'any 2025. La taxa de residus, no? Suposo que també va marcar una miqueta... La taxa de residus és una taxa que introdueix canvis importants. Per directiva europea, doncs, correspon que l'usuari pagui el 100% del servei. Fins ara, doncs, una part del servei es pagava mitjançant altres parts del propi pressupost municipal, però no es pagava directament en la taxa, i aquest és el canvi que s'introdueix, que repercuteix d'una forma diferent, i fins i tot hi ha una forma de calcular doncs, el que pertoca a cadascú en funció del valor cadastral de trams. Per tant, doncs, serà diferent. Una de les taxes que es va aprovar, que molta gent està pendent, és la de la pista de gel, que tornarem a tenir pista de gel aquest Nadal, i es va aprovar uns preus públics, no?, de 6,50 euros, sembla que són només 50 euros més que... 50 cèntims, abans l'any passat eren 6 euros, ara 6,50, sí. Que inclourà el lloguer dels patins també i 30 minuts de pista. Però a més, aquesta pista de gel enguany també s'ha volgut emmarcar dins per una banda, d'una campanya promocional econòmica, que tu, Jaume, segur que coneixes millor que ningú. Perfectament, sí. Ja les explicaràs. I després també, com un, ens deia el Javier Molina, com un punt d'atracció d'oci a la zona, també, no? Sí, de fet, la pista de gel té una intenció de dinamització comercial, però també social, no? El Nadal és una època de l'any doncs, que va acompanyat doncs, de festes, va acompanyat de vacances escolars, i Sant Feliu de Llobregat doncs, és una ciutat molt propera a Barcelona, i hi ha una gran temptació doncs, de la gent de Sant Feliu i de l'entorn de Sant Feliu doncs, de ser xuclats cap a Barcelona, no? I una mica el que volem doncs, és tenir una oferta també de lleure a la ciutat de Sant Feliu, dintre d'una campanya de Nadal, també hi ha una coherència lligada amb la campanya de promoció comercial, però que sigui un punt d'atracció Sant Feliu en lloc de que la gent doncs, marxi, no? Que Sant Feliu sigui una ciutat doncs, viva, amb activitats, que hi passin coses, i per això doncs, hi ha la pista de gel. L'experiència de l'any passat va ser molt positiva,
van haver-hi més de 11.000 usuaris que van patinar a la pista de gel, amb tot el que comporta, perquè són els 11.000 usuaris, però moltes vegades és també tota la gent que els acompanya i que no patina, no? Per tant, va haver-hi un moviment molt important a la zona, a la nostra ciutat, vam ser punt d'atracció, sabem que gairebé la meitat de la gent doncs, va venir de fora de Sant Feliu, per tant, va ser un èxit i, per tant, enguany repetim. I pel que fa a la campanya comercial, perquè tinc entès que els comerços no, podran adquirir fins a 100, bueno, com mínim, no, de 100 descomptes. No sé sí, sí, en el contracte d'enguany doncs, hi ha algunes millores. Una millora que s'ha implementat és que els comerços que ho desitgin, comprant un paquet de 100 entrades, poden tenir un preu de 3 euros per entrada, a partir de 100 entrades. Si en volen comprar 200, en poden comprar 200. Et compres una peça de roba i et donen un descompte per anar a la pista de gel per 3 euros. Els els comerços que ho vulguin doncs poden donar-te doncs, una entrada doncs, per poder... A preu reduït. A preu reduït, amb uns dies concrets, dies festius, no lectius, però sí, hi ha aquesta possibilitat. Durant el ple on es van aprovar aquestes taxes de la pista de gel, recordo que es van aprovar amb els vots favorables del govern, de Vox i del Partit Popular, però va tenir el vot en contra de Sant Feliu Comú Podem i d'Esquerra Republicana, perquè parlava més del tema de que era una mesura que negava el tema climàtic, no? Com un negacionisme climàtic, però des de l'Ajuntament es diu que, per exemple, en el contracte ja posa que si la situació, esperem que no, desitgem tots que no, però fos més dramàtica, que ara no ho és, sí que es podria dir, doncs es cancela perquè la situació no permet això. No? Exactament, el contracte inclou que en una situació d'emergència on legalment no és possible doncs, que es faci aquesta activitat, doncs no es farà. Però a banda d'això, hem de remarcar és que també hi ha una visió molt exagerada per part dels grups que has mencionat. Dimensionem les coses com són, no? O sigui, aquesta pista de gel utilitza 25 metres cúbics d'aigua. Aigua de la xarxa pública per garanties sanitàries. Aigua de xarxa, que és la que ens dona millors garanties sanitàries. Aigua de xarxa utilitza 25 metres cúbics. Aquests 25 metres cúbics es congelen. Pot ser que hi hagin pèrdues en algun moment, però la pròpia condensació fa que aquest gel vagi creixent dia a dia. Es té que anar picant dia a dia per anar polint, per això també es produeixen pèrdues. Però al final de l'activitat, que serà el mes de gener, no recollirem 25 metres cúbics d'aigua, recollirem molt més. La pròpia condensació, igual que passa amb una nevera vella, que aquelles que feien gel i gel i gel, o la gebrada, com passa a l'hivern, doncs es produeix gel, que després aquest gel es fa servir doncs, pel rec d'arbrat, pel rec de parcs i jardins. Per tant, utilitzem l'aigua, però després la tornem a utilitzar. No, no és una aigua que es perdi. És un contracte per 2 anys, o sigui, tindrem pista de gel enguany i també el 2025, no? Exactament. I a més, pressupostat per 48.400 euros, que crec que és més o menys el mateix que el 2023, aproximadament. Exacte, és aproximadament. També hem de destacar que a nivell de consum elèctric, el consum que utilitza, l'energia que s'utilitza doncs per fer aquest gel és el que equivaldria a un cotxe més, mig cotxe més elèctric en funcionament. Per tant, climàticament tot té un impacte, qualsevol activitat que fem té un impacte, però és un impacte doncs, molt sostenible, molt, molt reduït. Més temes del ple, per exemple, la concessió de l'arròs de la ciutat al bisbe Agustí Cortés i Soriano, en reconeixement de la seva tasca com a primer bisbe de la diòcesi, vosaltres vau votar a favor, no? Sí, exactament. Després de 20 anys com a bisbe, el bisbe Agustí doncs, té un merescut descans doncs, que mereix. I bé, a la ciutat de Sant Feliu doncs, li reconeix la seva tasca com a bisbe, com a primer bisbe d'aquest bisbat de Sant Feliu de Llobregat, que també és una institució doncs, que ens acaba situant en el mapa, no? ens acaba de posar en el mapa i som capital doncs, també d'un bisbat i el bisbat de Sant Feliu doncs, és conegut arreu i per tant la ciutat de Sant Feliu, no? Que és la seva seu. Recordem que el bisbe Agustí Cortés ara cedirà no, el seu càrrec a Xavier Gómez, que assumirà les funcions episcopals a partir d'aquest mes, el 30 de novembre. Un altre tema del ple es va aprovar per urgència, la nova adjudicació de la parcel·la del polígon del Pla que havia allotjat la discoteca Les Carpes, i amb aquesta aprovació es canvia definitivament l'activitat lúdica de Les Carpes, en aquest cas per una activitat esportiva centrada en el pàdel, no? Sí, l'activitat que realitzarà doncs, el Cuer en les antigues Carpes serà una activitat de lleure, de pàdel,
molt esperat a la ciutat i és una activitat doncs, també que portava molt de temps, des de l'any, diria, des de l'any 2022, que estava tancat aquest espai de les carpes amb el procés de degradació que havia patit, no? I era urgent doncs, poder-lo tornar en funcionament. Es porta més d'un any, de fet, preparant els plecs, preparant la licitació. Hi ha hagut problemes també perquè va ser ocupat aquest espai i s'ha tingut doncs, que resoldre tota la qüestió, però finalment doncs, tenim adjudicatari i començarà una nova activitat en aquesta zona que, a part doncs, de ser una opció més de lleure per la gent de Sant Feliu i de l'entorn, doncs, també és una font important d'ingressos per la hisenda municipal. Anem a comptar tres mocions que es van presentar. Des del Partit dels Socialistes es va presentar una moció de suport a la presentació i legislació de la llei catalana trans al Parlament de Catalunya i en el vostre cas vosaltres vau votar a favor. A favor, sí, sí, evidentment. Després hi havia una moció del Partit Popular sobre la supressió de l'impost del CO2. Aquest text, aquesta moció, instava la Generalitat a la supressió immediata d'aquest impost. És una moció que tampoc, bueno, que en aquest cas no va prosperar, perquè va tenir els vots en contra de tots els grups. Vosaltres vau votar en contra, no? Sí, no va prosperar, no va comptar amb el nostre vot favorable. De fet, la pròpia moció va quedar palès, algun membre d'un altre grup ho va manifestar doncs, que tenia alguna deficiència també, i bé, és un la taxa que es paga és, també és un impost finalista que va doncs, destinat a reduir efectes del CO2, no? Per tant, és un impost just, també just que qui més contamina doncs, pagui una part del que són les mesures doncs, per resoldre aquest problema. I la tercera moció, en aquest cas, era la presentada per Sant Feliu Comú Podem, qui va presentar una moció per l'emergència habitacional. Aquesta moció sol·licitava a les administracions estatals i també a la Generalitat a incrementar la inversió pública en habitatges de règim especial de lloguer social. És una moció que no tampoc va prosperar perquè va tenir els vots, no, les abstencions del PP i de Vox i Veïns i en contra el PSC i en aquest cas en contra també de tots en Sant Feliu. Sí, no és que estiguem en contra de les mesures en si que es proposen. La qüestió és que és una moció doncs, que vam considerar oportunista, no? Que ve just després d'un anunci del govern de la Generalitat i del govern de l'Estat doncs, que fa una proposta d'habitatge públic que des d'aquí doncs, esperem que tiri endavant. Confiem doncs, que el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat compliran. A vegades no, s'han promès moltes coses i no s'ha complert, però esperem que es compleixi. Però sí que és una moció que considerem que just després d'un anunci per part de les administracions es farà això, que un grup polític que forma part d'aquest propi govern demani al govern doncs, que faci això, ho vam trobar-ho, doncs, si més no estrany, ens ho vam considerar oportunista i vam considerar doncs, que aquesta moció no havia de comptar amb el nostre suport per aquesta qüestió. No perquè estiguem en contra de l'habitatge públic, ni molt menys. I ja per últim es van tractar també modificacions de crèdit, concretament la 8a i la 9a d'aquest 2024, amb els vots favorables del govern. Sí, són modificacions ja de final d'any doncs, per garantir el funcionament de l'administració municipal fins a acabar, fins a tancar. I per unanimitat també es va aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Feliu a l'entitat Fòrum de Síndics, Síndiques, Defensors i Defensores Locals de Catalunya. És una figura força important de la síndica que tenim aquí a Júlia sí, La Torre. I fa uns dies també ens visitava un equip, no? Part de l'equip de la síndica de Catalunya, el Síndicat de Greuges de Catalunya, no? És important, no tots els municipis hi ha sindicatura de greuges. Aquí a Sant Feliu es dona com per descomptat, no? Farà 20 anys, 20 anys sí. que en tenim, però no és el més corrent, no és el més general i per tant doncs, hem de posar-ho en valor i és important doncs, que també els síndics de Catalunya doncs, estiguin en xarxa i que puguin treballar plegats i això enforteix també la institució que tenim a Sant Feliu. Molt bé, doncs no sé si, Jaume, si vols comentar algun tema més de ciutat o de... Ens queda un minut. Per part nostra, no, perfecte, simplement... Ja preparar, ja suposo que esteu ja treballant sí, amb la campanya de Nadal, no? Preparant la campanya de Nadal i desitjar doncs, a la gent doncs, que el dia 27 de novembre vinguin a l'encesa de les llums de Nadal. L'encesa és el 27 de novembre? Sí, serà el 27 de novembre, a la tarda... I que vinguin a la plaça de la Vila a gaudir de la xocolatada. Tindrem a l'arbre, a la plaça de la Vila, arbre, suposo. Tindrem xocolatada tindrem encesa, que no falli, Tindrem encesa de llums, tindrem una petita nevada
I bé, i també gaudir de llums, que hi ha moltes novetats aquest any amb les llums de Nadal. Perquè ja... la pista, està mirant la pista de gel, no recordo, és el 28 de novembre, no? Quan és a partir de... L'encès el 27 i la pista de gel començarà... La pista de gel és a partir del 29 de novembre. 29, o sigui, dos dies després s'inaugurarien, diguéssim, la pista de gel. Sí. Fins al 8 de gener, no? Exacte, la pista de gel és fins al 8 de gener. Fins al 8 de gener, fins al 8 de gener. Perfecte, doncs bueno, parlarem abans que arribi Nadal, perquè tindrem el ple del mes de novembre, o sigui que ens tornem a veure i comentarem una miqueta més tot el tema de la pista de gel i tot el tema relacionat amb la campanya, perquè Nadal és, com a responsable de promoció econòmica de l'Ajuntament, Nadal és una cita molt important, no? Per tot el comerç. Exactament, no? Exactament. És molt important comercialment, però també socialment és molt important. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jaume. Fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.